Sheila és una de les persones que ha sortit de l'entrevista amb feina. Fijo discontinuo como ayudante de cocina. Però l'hotelera Zafiro necessita incorporar més de 500 treballadors per cobrir totes les categories professionals dels seus 12 hotels de Mallorca i Menorca per arrencar la temporada. Les necessitats que tenim són molt imminents i l'oferta que tenim a les illes de treballadors és molt escassa perquè ens fa falta gent i sobretot ens fa falta gent formada. Com és el cas d'en Javier? Con titulación y con experiencia yo creo que la gente consigue las cosas, ¿no? En Quique. Fa un any que estic a l'atur i he més sort que la feina a la desesperada. O en Manel, treballador d'hotel fix discontinu, el qual encara no ha cridat a fer feina i cerca créixer professionalment. El mestre de sala i menjador. Me fa moltes de ganes perquè avui en dia fa falta formació interna i aquesta selecció de personal va molt bé. Però entre els prop de 700 seleccionats, d'entre 1.600 inscrits, també hi ha professionals d'altres sectors que amb experiència laboral prèvia al món de l'hostaleria i volen tornar a provar sort. Jo vaig acabar d'estudiar l'FP d'Educació Infantil i malauradament no he trobat feina en aquest sector. Aquesta és la quarta jornada de selecció de personal organitzada enguany per Palma Activa. La següent serà la setmana que ve, amb 13 ofertes de feina per al grup Gallery Hotels. Gràcies, de veritat. Que tengan buenos días.